grup parlamentari republicà té la paraula ara la diputada senyora Marta Vilalta. Moltes gràcies, president. Bona tarda a tothom. Miri, de forma sincera, quin paper més trist, el de Ciutadans, quin paper no només trist, sinó irresponsable, el de Ciutadans, i quin paper perillós, sí, també perillós, el de Ciutadans. Trist, irresponsable i perillós quan criminalitzen el diàleg, quan persegueixen la negociació, quan ataquen la paraula, quan volen condemnar l'acció de dialogar. Què fan llavors aquí? Perquè són un partit polític, si obvien el diàleg, si condemnen la paraula. Què fan? Què són vostès? Quina és la concepció de la política que tenen vostès? Ja ho sabem, política d'aparador, de fotografies, de cartellets, de provocació nata, de portar-nos als tribunals, querella rere querella, però que no ho veuen, és una posició trista, irresponsable i perillosa. Ho vam veure, per exemple, fa uns quants dies quan van convocar una manifestació a Madrid de la mà de Vox, de la mà del feixisme, de la mà de l'ultradreta, demanant no al diàleg. Els pot la ràbia i els pot l'odi, l'estómac, en lloc del cervell i la responsabilitat. Que no veuen que més del 80% de la ciutadania de Catalunya defensa, està a favor d'una solució política, una solució democràtica, i això vol dir una solució dialogada i negociada. I no només la major part de la ciutadania de Catalunya, també la major part de la ciutadania de l'estat espanyol. Fa escassament uns dies, 2 diaris publicaven que la majoria dels espanyols aposten pel diàleg per afrontar el conflicte català, segons aquests 2 estudis, tant al Periódico de Catalunya com a La Vanguardia, més del 52% de la població espanyola deien que està a favor del diàleg. I llavors ens presenten aquesta moció que no es pot agafar per enlloc, que només vol construir la seva narrativa criminalitzadora dels rivals polítics. I diuen, a la moció, en democràcia la institució que representa els catalans és el Parlament. Molt bé. Llavors, diguin vostès per què han tret la política d'aquest Parlament i l'han portat als tribunals. Per què com a còmplices del 155 es van carregar la legitimitat democràtica d'aquest Parlament i han situat la política al Tribunal Suprem com s'està veient aquests dies? Per què han fet això si el Parlament és el lloc de sobirania del poble de Catalunya? I ens parlen aquesta moció de més temes, que tots som iguals davant la llei, efectivament, i que tots hem d'assumir que els jutges i els tribunals han de realitzar les seves funcions amb independència i llibertat i acatar els seus pronunciaments. I a més diuen que mostren el seu respecte a aquells que reben pressions i coaccions. Molt bé, si no fos, ai carai, perquè vostès passegen sense cap mena de vergonya un autobús dient no als indults i senyalant ja com a culpables el president Puigdemont, el vicepresident Junqueras. On queda la presumpció d'innocència en aquest cas? On queda el respecte als tribunals en aquest cas? Ja estan jutjats, vostès ja jutgen a les persones abans que hi hagi un judici i a més tenint en compte que no és un judici just. Això sí que és atiar a l'odi. O com quan el seu líder, Albert Rivera, va publicar a Twitter les fotografies dels nous professors de l'Institut del Palau per fer debats a classe. És indecent. On queda el seu respecte a l'estat de dret en aquell cas? No són pressions ni coaccions el que feia amb aquest tuit, publicant les cares d'aquests professors? I és també en aquesta moció on es remeten a la Declaració de Drets Humans, al Pacte de Drets Civils i Polítics, al Conveni de Drets Humans i a la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea. Unes normes que efectivament proclamen la igualtat davant la llei i que ningú serà exclòs per pertànyer a una minoria ètnica, a una minoria nacional o per les seves opinions polítiques. I se'ns fa difícil a nosaltres no veure discriminació per motius d'ideologia quan els Jordis, quan la Carme o quan els presos o les preses polítiques porten alguns d'ells 500 dies a presó preventiva, amb molt poca base probatòria, per cert, com s'està veient aquests dies al judici, mentre els feixistes que van assaltar el centre Blanquerna de Madrid, amb sentència ferma i amb violència explícita, perquè ho va veure tothom, continuen en llibertat per no provocar danys irreparables a ells i a les seves famílies. I tenen la barra de dir que la justícia és igual per a tothom. En tot cas, gràcies per remetre'ns a l'ABC dels drets humans a nivell internacional, perquè és precisament nosaltres els drets en els quals ens remetem, quan defensem i quan denunciem els drets que estan sent vulnerats a Catalunya. Però ens alegrem que facin seu el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, ratificat per l'estat espanyol l'any 1977 i que comporta obligacions jurídiques envers una sèrie de drets civils i polítics, com per exemple el dret a l'autodeterminació, perquè així ho diu aquesta carta, aquest pacte internacional. Punt primer. Tots els pobles tenen dret
a l'autodeterminació. Miri, la seva és una posició, com li deia al principi, cada cop més trista, cada cop més irresponsable, i no només trista ni irresponsable, sinó cada cop més perillosa. Nosaltres seguirem sempre defensant i treballant per la democràcia, per les institucions, pels drets fonamentals, i sí, pel diàleg i la negociació. És clar que sí, perquè si mai hi ha hagut una cadira buida, com deia l'Oriol Junqueras aquesta mateixa setmana, ha estat la de l'estat espanyol, que no ha volgut seure a negociar i escoltar, acabo, president, el clam de molta de la ciutadania de Catalunya. Nosaltres treballem pels drets de tothom, també pels seus drets. Moltes gràcies. Gràcies, diputada. És el torn ara.